al programa d'avui traspassem fronteres. Ens trobem a Coll d'Ares, pas fronterer cap a la Catalunya Nord. És per aquí que milions de republicans van exiliar-se durant la Guerra Civil pels camins de la retirada. És un lloc ple d'història, però també de bon menjar. Volem saber com ha influït la cuina catalana i la francesa en els productes d'aquesta zona. Avui posem dins el cistell de l'excel·lent el Vallespir. Sent a territori francès hem de parlar de formatges. De fet, seran un dels productes estrella del programa d'avui. Som a la masia Plananera, la qual es troba en un lloc esplèndid, on es poden agafar rutes a les fonts del Tec i també al cim del Costa Bona. Ens espera en Boris per parlar dels seus formatges de cabra. Viens les bébés! Viens les filles! Bonjour Boris. Bonjour, bienvenue à la Preste, à la ferme Plananera. Je suis Parer Boris et je vais vous présenter mes fromages. Alors, je fais plusieurs sortes de fromages. Je fais du fromage au lait cru, il y a le frais, un genre de mâteau, pas salé. Après, je fais du semi-sec, de 10 jours d'affinage. Et après, je fais de la tome. La tome, le lait est cuit. Alors, il y a celle-là qui est faite avec 20 litres de lait. Et celle-là qui est faite avec 10 litres de lait. Hop, voilà comment on peut la voir une fois qu'elle est coupée. Et elle est très parfumée en fait. Mon troupeau de chèvres se compose de 47 chèvres qui mangent toute l'année dehors. Le matin, je les sors à 7 h du matin et elles vont parcourir dans les prairies. Elles vont manger de l'herbe, tout ce que la nature peut leur apporter. Et le soir, à 5 h 30, je les rentre et là, je vais les traire. Elles font à peu près entre 2 litres et 4 litres de lait par jour. Et el procés d'elaboració és diferent d'aquest que d'aquest. Voilà, oui. Alors déjà, mes recettes de fromage, ce n'est pas des fromages qui s'apprennent à l'école, c'est des fromages qui se sont retransmis d'ancien en ancien. C'est des vieilles recettes. Là, pour le demi-sec, je prends le lait et je mets quelques gouttes de présure. Et la souche, une souche que je travaille toute l'année, un peu comme les boulangers font avec le pain. Et du coup, ça fait le fromage. Et celle-là, par contre, je mets tout mon lait dans un gros chaudron, je fais chauffer en température, et puis après, hop, je brasse. Je brasse pendant quelques minutes, pendant 10 minutes, et puis après, je le mets en moule, et ça sort ça au bout d'un mois et demi. Què té d'especial el teu formatge? Alors, ce qu'il a de spécial, celui-là, c'est que au microscope, il y a des artisous. Artisous, c'est des toutes petites bêtes qui travaillent la croûte. Et ce qui va donner le goût du fromage. Et c'est ce qui fait que c'est naturel. Voilà. Aquesta zona és un lloc on es menja molt formatge? Oui, ici, oui, on mange assez beaucoup de fromage. Il y a beaucoup de vacanciers qui viennent de Paris, de Bordeaux, ou même Pras de Moyo. Et assez souvent, on a aussi des Espagnols, des Catalans du Sud qui viennent ici acheter du fromage et qui cherchent du fromage traditionnel comme ça, qui ne trouvent pas ce genre de recette juste de l'autre côté de la frontière. On el podem comprar? Alors, on peut l'acheter tous les jours ici à la ferme, de 9 h à midi et de 14 h à 19 h, sur le marché de Prats de Moyo le vendredi matin, le marché d'Arles-sur-Tec le mercredi matin, et le marché est sur Serré, sur le parking de Macop, le samedi matin. Et on le retrouve aussi dans des restaurants, des épiceries que je livre en plus, Pras de Moyo, Le Tec, Amélie-les-Bains et Serré. Sou una formatgeria tradicional que ja ve de família?
Voilà, oui, mon père, mon padre, faisait ça avec ma mère. Et mon père l'avait aussi d'un stage qu'il avait fait chez un autre agriculteur. És important l'entorn on esteu per com es crien les cabres i com surten els formatges? Si, c'est quand même important, oui, c'est que l'important c'est que les chèvres puissent choisir naturellement leur nourriture. Elles vont un peu partout, j'ai 43 hectares tout autour de la ferme, et c'est elles qui choisissent ce qu'elles vont manger, si elles vont manger de l'herbe, si elles vont manger des feuilles d'arbres ou des ronces, donc du coup elles peuvent choisir vraiment ce qu'elles veulent. C'est pas du foin qu'on leur apporte et qu'on leur oblige à manger. Merci, Boris. C'est moi qui vous remercie. C'est très bon. Là, je vais rajouter le demi. Merci. M'agrada més aquest que aquest. Les crus, les cuits. I continuem parlant de formatges, i en aquest cas parlem de formatges d'ovella, de la masia La Masó, i ho fem amb una anfitriona molt especial, i és que poca gent conserva el català en aquestes terres, però els més petits l'estan aprenent a l'escola. És per això que ens atendrà la Luna, que té només 11 anys. Ens està esperant. Luna, explica'm quins formatges feu aquí a La Masó. Fem toma, mató, iogurt, brussa i també fas làctic. Com es fan aquests formatges? Fem amb un cos caïll, amb llet de les ovelles. Sí. Qui els fa els formatges? Tu fas formatges? Sí, un poc. Fas la toma i un mic de mató. I quan tu fas aquests formatges, què fas? Agafes primer la llet, després... Fas la llet, les reposats. Sí. Després van mettre amb un moule per prendre la forma. Sí. I després retornar la toma tots les 15 minuts. Molt bé. I quines diferències hi ha entre aquests formatges? Aquest formatge fem amb caillé i amb iogurt fem amb un petit llet. I després les dos no sabem molt. Les ovelles les teniu aquí a casa? Són vostres, les ovelles? I tu les cuides també? Sí. I com es cuiden aquestes ovelles? Què feu? Donem menjar, treu la llet i també les sortem el dia a la muntanya per menjar herba fresca. Si mengen bé, fan bons formatges. És important. Quin és el teu preferit? El mató. I com es menja això? Es menja sol o hi podem posar sucre? Hi podem posar... Podem menjar amb miel. Mel? Molt bé.
I això és tipus iogurt, també hi podem posar mel, hi podem posar... Sí, pots posar sucre. Vale. I aquests formatges on els podem comprar? Hem de venir aquí a comprar, aneu al mercat? Al mercat. Al mercat de Ceret i també a Prats, el divendres i el dissabte. Feu molts formatges o pocs? Molt. Tot 2 dies fem toma i l'altre dia fem la neteja de la formatgeria i també iogurt o mató. A tu t'agradaria, quan siguis gran, dedicar-te a fer formatges? No, perquè jo volia fer florista. Ah, molt bé, molt bé. I aquí a França es menja molt formatge? Sí. Us agrada molt? I quan us el mengeu? Perquè a Catalunya mengem el formatge abans de menjar. Vosaltres després? Sí. Després de menjar. Amb els postres? En un dia normal, què feu durant el dia? Treu la llet a les 6 de matí i a les 6 de la tarda. Fas formatge i amenem les ovelles a la muntanya i les amenem a la granja. I tu et despertes a les 6 del matí? No. Ah! Molt bé. Luna, explica'm aquest formatge, què té de diferent? És un formatge artesanal. Sí. Luna, aquest és el teu preferit, el que t'agrada més. Sí. El tastem? Un per tu i un per mi. Com ho fem, això? Santé? C'est bon! Tots aquests formatges que hem descobert segur que hi queda molt bé una bona cervesa artesana. És per això que hem vingut fins a la braseria de Molló per descobrir el senyor Voltor. Bonjour, Pierre. Hola, bon dia. Explica'm què és la senyor Voltor, què té d'especial? Qu'est-ce qu'elle a de spécial? C'est une bière qui ressemble à une bière belge, puisque la personne qui m'a appris à brasser est un brasseur belge qui travaille depuis plus de 40 ans maintenant. Et donc c'est une bière d'inspiration belge, mais qui rappelle un peu les notes du pays, le soleil, le côté un peu fruité, qui est très agréable avec des grillades, avec une planche de tapas ou des fromages locaux. Ça va très bien aussi avec les desserts, même gâteau au chocolat, enfin bon voilà, qui s'accordent avec beaucoup de plats, enfin, tout le repas on peut faire avec la bière. Voilà. Et per què le Voltor? Pourquoi le vautour? Ben parce qu'il y a des vautours dans la réserve naturelle à Prats de Molló et qu'on trouvait que les vautours c'est beaucoup plus gracieux qu'une marmotte quand ça vole. Voilà. Voilà. I com s'elabora? Elaboració. Alors pour faire la bière, nous utilisons des ingrédients bio. Le malt vient de la région de Carcassonne. Le houblon, c'est un houblon belge, bio aussi. Et nous utilisons bien sûr l'eau du village qui vient du Costabon, la montagne de Prats de Molló. Voilà. És important l'aigua. Si, très important. Per què? Parce que ça amène une partie du goût et la bière c'est quand même 90%, presque un peu plus, même 95% d'eau. Donc c'est très important. C'est le territoire, c'est vraiment ça. Voilà, Tens una producció molt gran o petita?
Au début, nous avons commencé, nous faisions 1600 litres par mois et demi. Et maintenant, on fait à peu près 4000 litres toutes les 6 semaines. Voilà. I per què decideixes fer una cervesa aquí a Prats de Molló? Ah, pourquoi? Pourquoi? Parce que bon, j'habite ici depuis 22 ans, je suis originaire de Moselle. J'ai un ami belge qui habite, qui vient en vacances à Serralongue depuis la même époque. Et puis le troisième dans l'histoire, dans l'aventure, c'est donc le brasseur belge. Et on a décidé ça, comme beaucoup de bonnes idées, après un apéritif, et voilà, c'est né comme ça. La gent d'aquí beu molta cervesa? Li agrada la cervesa? Oui, ils apprécient énormément notre bière, et au tout début, l'année dernière, au mois d'août, nous sommes tombés en rupture de stock. Voilà, j'étais débutant et on produisait peu, et voilà, donc nous sommes contents effectivement du retour des gens. Donc effectivement, c'est une bière qui s'apprécie à l'apéritif, pendant le repas. Et c'est une bière qui se partage avec les amis à toute heure de la journée, j'ai envie de dire. Voilà, donc une bière agréable. On pourra goûter après si vous voulez. On podem comprar-la? Déjà chez tous les hôtels, cafés, bars, restaurants à Prats de Molló. Les épiceries aussi. D'ailleurs, je dois faire une livraison tout à l'heure, puisqu'ils vont faire l'inauguration dans pas longtemps. Et après, dans le département, beaucoup de cafés, de restaurants, jusqu'à Perpignan, qui prennent notre bière. Et puis après, les touristes qui viennent ici, dans les cures, le ramènent chez eux un peu partout en France. Donc voilà. Podem obrir-la i així veiem el color i tot? És una cervesa suau per la gent que comença a beure cervesa. Et voilà. Merci. Oui, légère, fruitée, je dirais ensoleillée. Comment décrire un peu plus? Oui, légère, agréable, qui va avec tout, qui accompagne tous les plats. Facile à boire, ouais. Voilà. Pierre, santé. Santé. Acabem el programa d'avui parlant d'un reguitzell de productes de proximitat que podem adquirir aquí a Prats de Molló. Ho fem de la mà del comerç al Pas del Gat, on fins i tot podem trobar la cervesa artesana del poble, la Voltor. Si us sembla, passem i descobrim quins altres productes de proximitat tenen. Hola, Guillem. Hola. Vosaltres sou una botiga de circuit curt, que és el que nosaltres coneixem com a producte de proximitat. Sí. Quins productes teniu? Aquí tenim productes de la regió, del departament del Pirineu Orientales. Tenim formatge, vi, carn, oli, tot això. I nosaltres fem una botiga màximum local. És això. Si et sembla, passem a veure els vins. Me n'ensenyes algun que sigui típic? Podem. Aquí al Pirineu Oriental tenim 3 o 4 sortes de vi. Tenim el vi vermell, que és el vi rouge, no sap com se diu en català. El vi negre, sí. Vi negre, voilà, és això, vi negre. Doncs tenim una gamma de poc preu, una gamma una mica més alt, per tothom, això. Tenim el vi blanc també, el vi rosat, i fem també una altra sorta de vi, se diu el vi en francès, se diu vin doux naturel, se diu, com el banyuls, el muscat i tot això, el vir. I nosaltres fa 2 dies que hem obert aquí i volem fer marxar els productors locals d'aquí. És millor per nosaltres. El vi per això és típic d'aquesta zona? Sí. És un vi massa fort, pot mirar, en graus.
és marcat aquí, fa 15 graus. És un vi fort, però dintre la boca té molt gust. I a nosaltres no ens agrada això. M'agrada això millor que un vi de Bordeaux. El vi, de fet, hi queda molt bé amb el formatge, que Sí. vosaltres mengeu molt formatge. Alors, hi ha una idea que se diu que cal menjar el formatge amb el vi negre, però el formatge normalment se menja amb el vi blanc. Ah, sí? Sí. Un exemple se diu el formatge del Massiu Central que se diu Roquefort. Sí. És molt bo amb això, amb el muscat. El muscat és Sí. un vi dur natural, que és molt sucrat i se maria bé amb el Roquefort. I normalment se menja amb perquè el vi negre, quan menja un tros de formatge, com dir, en francès, le dire en francès, enlève le goût, ça gâche le goût. Voilà. Sí, li treu el gust. Voilà, millor de vi, un vi blanc. Après, hi ha gent que li agrada beure una mica de vi rouge. Voilà, vi negre. I pel que fa a formatges, quin és el més famós d'aquesta zona? Aquí tenim dos formatges, el formatge de cabra de Camplananera, de Boris, i el formatge de la Masou. Els que hem anat a visitar. Voilà, visitat. Demà arriben aquí, també, a la botiga. I, voilà, i après, nosaltres hem posat formatge d'aquí, del sud de la França, per una mica de varietat per la gent. Voilà. A més, també vendràs carn perquè tu ets ramader. Sí, jo soc ramader, jo tinc porcs i vaques, donc fa carn de vedella, carn de bou i carn de porcs. Marxa amb una cooperativa a Perpinyà i nosaltres farem també una mica de venda de carn aquí embolicats sota la vida, sap? Individual per la gent, voilà. I una mica de charcuteria, de carnisseria, voilà. La gent menja molta carn, cuina molts plats amb carn? La gent ara comença, els joves també, comença de canviar de mode de conservació, perquè la gent en té prou de menjar coses que no són bones per a la salut i comença a menjar plats, com se diu... Preparats, cuinats. Voilà. Donc nosaltres farem això i farem la demanda de la gent, farem l'adaptació. Voilà. El comerç d'aquí a Prats de Molló n'hi ha molt, s'està perdent. Bé, aquest any el comerç nosaltres hem comprat aquest any. La carnisseria també ha canviat de propietari i tenim una altra persona que ha comprat un altre comerç. Donc, a Prats és un poble petit, però l'estiu, com hi ha gent amb el termalisme, la pesta, cal comerç. Donc, l'estiu marxa bé. L'hivern és una mica més difícil, però no, hi ha plaça per tothom. I la gent d'aquí valora el producte de proximitat? Sí, molt. Bé, tenim molta gent que eren velles, se diu, que no el cotxe i cal anar a Perpinyà per fer, com se diu, comprar menjar. Cada matí venen aquí, perquè nosaltres fem també verdures local i biològic. Molt bé. I la gent gran se diu, venen aquí cada matí amb el, com se diu, amb el cabàs. Voilà, i compra una trufa, un enciam, una ampolla de vi, un tros de formatge, voilà. I la gent fa això cada dia. Voilà. També teniu cerveses, que hem vist que venia el senyor del Voltor, i teniu d'altres que també es fan per aquí? Ara comencem d'emplenar. Tenim cerveses de Prats, doncs se diu la biera de l'Urs. I la senyor Voltor, que també l'hem anat a veure. I això és una cervesa d'Argelès de Mer, sur Mer, se diu Cap d'Ona, que fan cerveses també aquí i altres productes. I ara comencem a fer també anxoves de Colliura. Ah, molt bé. Sí, anxoves roques, que és una empresa que fa, no sap, 100 anys, veieu, més que això. I nosaltres comprem productes de qualitat i d'aquí. També us arriben productes catalans. Sí, catalans i francès també, però fem una mica de tot per tothom. I la cervesa, així com el vi, també s'està fent famosa aquí en aquest territori? Sí. Ara hi ha massa de gent que fan cervesa aquí. La brasserie, són poques petites, són familiars. Donc aquí nosaltres tenim la biera de l'Urs, Cap d'Ona, Sant Voltor, però en tinc aquí pel departament moltes. Moltes d'artesanes fetes a mà. Sí, de mas en mas. Voilà. No té algun altre producte que vulguis destacar, que sigui típic d'aquí? D'aquí? El nostre producte d'aquí? Sí. Nosaltres comencem com això. Veieu, si la gent no demana una cosa especial, començaré a fer altres coses. Après, el primer producte d'aquí normalment és el vi. Perquè aquí al poble no tenim una cava de vi, no sé com se diu en català. Una bodega. Una bodega, voilà, això.
I après nosaltres, al torn del vi, fem una mica de formatge, una mica de carn, farem una mica de... Que són els productes bàsics, diguéssim, Sí. del consum. Après no farem tant de productes. Poc productes, mais bon, I de qualitat. i local, voilà. Doncs Guillem, et desitjo molta sort en aquest projecte Merci. i que vagi molt bé. Merci. Moltes gràcies. Adéu. Hola, bon dia, se pot comprar una mica de formatge? Ça c'est de la base. Non. Hem començat el programa d'avui, com no podia ser d'altra manera que parlant de formatge, un dels productes més preuats d'aquesta zona. Hem descobert el de cabra i el d'ovella de la mà de dos ramaders artesans amb ramat propi. Hem continuat descobrint una de les cerveses que s'elaboren a Prats de Molló, la Senyor Voltor, la qual està tenint un gran èxit entre els consumidors. Hem posat la cirereta fent un recorregut pels diferents productes de proximitat que es poden adquirir al poble, posant èmfasi en el vi, que també agrada molt en aquesta zona. Després d'aquest recorregut per la Presta i Prats de Molló, el que podem dir és que tant productes com productors del Vallespir es mereixen el segell d'excel·lent.